El Kunsttonpack és, al final, és una recopilació d'elements que s'utilitzen de forma habitual a qualsevol o específicament als procediments quirúrgics. Està compost per diferents elements en funció del procediment a on es vagi a utilitzar i són elements sempre fungibles. Els custom més bàsics que tenen només cobertura quirúrgica, com són llençols, talles quirúrgiques. Després tenim un custom que van afegint elements que sempre s'utilitzen a qualsevol tipus de procediment i són fungibles també, com així com una grapadora, com una goma d'aspiració, com els mànecs de llums. I després tenim un tipus de custom més complex per procediments més complexes i més específics, com pot ser el de trasplantament, el d'extracció, el de neurocirurgia, que tenen elements més propis que només s'utilitzen en aquests procediments. Optimitzem temps de preparació, risc de contaminació. No és el mateix obrir un paquet que obrir-ne 97, com ens passava amb el cas del de trasplantament hepàtic. 97 paquetets. El temps, la seguretat, el soroll. Nosaltres vam fer una enquesta als pacients i una de les coses que referien com a dolenta d'entrar a la intervenció quirúrgica eren els sorolls. Realment, sobta, però es redueix el nivell de soroll d'obrir 97 paquets a no obrir-los, perquè amb el custom pack el que fas és que quan tu entres a quiròfan, l'instrumentista es renta, la circulant l'únic que ha de fer és cordar-li la bata a l'instrumentista, obrir el pack, obrir la caixa d'instrumental, i l'instrumentista pot anar fent. Llavors l'infermera circulant pot anar a recollir el pacient i atendre tot el moment de l'anestèsia i fer-li estar costat a l'anestesista i al pacient. Hem de posar dintre d'un pack tot allò comú, imprescindible, necessari i que sempre s'utilitza.